Havien tocat diverses vegades la sirena, a vegades picava la sirena, i durava una estona allò tan fort, tan fort. I la gent ja corria, ja corria, però com que no passava res, cap d'un mig sentit fent tit-tit, tit-tit, tres vegades ho havien dit, podem marxar que no hi ha perill. Durant la Guerra Civil, l'aviació franquista va atacar quatre vegades la ciutat de Vic. El so de les sirenes indicava perill de bombardeig. Per protegir-se de les bombes, calia anar a un refugi antiaeri. Hi havia una sirena a sobre el campanar de l'Ajuntament, a dalt de tot, que més tard la van fer servir per la commemoració de l'entrada dels nacionals i coses d'aquestes, que quan la sentia encara em recordava tot allò, Aquella sirena la tocaven i algun cop la van tocar sense que hi hagués res. Vol dir, una falsa alarma, però ells devien saber per què l'havien tocada. Devien tenir avís de què venia l'aviació i la millor van anar a un altre lloc. Ens deien que havíem de tenir un bastó a la boca perquè quedés la boca oberta, perquè si no es diu que es rebentava de dins. Ens deien això i que anéssim cap als refugis. La Junta de Defensa Passiva de Vic va planificar una trentena de refugis antiaeris. El refugi 4 es troba sota uns terrenys situats entre l'estació del tren i l'edifici del Sucre. El fill de l'arquitecte que va dirigir la construcció dels refugis de Vic explica la feina del seu pare. L'any 38 van començar a caure bombes i es va muntar una Junta de Defensa Passiva. Aquesta Junta de Defensa Passiva van incloure el meu pare, perquè era l'home més indicat per dir els desperfectes que havien causat les bombes. I llavors va ser quan va començar a entrar i li van proposar precisament el mateix alcalde que manava llavors, li va proposar que muntés uns refugis. I l'home content i satisfet, perquè li feia molta il·lusió, ja que feia temps que no treballava mai. No, en aquella època no es construïa res, més aviat es destruïa. Em guardo els plànols, em guardo la memòria, em guardo totes les decisions que prenia aquesta junta passiva, que havien muntat unes diferents zones a Vic, de tal manera que el primer refugi que es va idear no es va arribar a realitzar. Era un refugi enorme, grandiós, on hi havia cabuda per 500 persones, en lavabos, hasta inclús un lloc d'infermeria i tot plegat. I quan vam començar a excavar el que era llavors el passeig Francesc Macià, vam trobar pedra. No és com ara, allà llavors s'anava amb pic i pala i no vam decidir deixar-ho estar. I van trobar que el més ideal i el més lògic no és fer un refugi en un lloc adequat, sinó fer tota una sèrie de refugis al redor de la ciutat. Suposo que encara en queda algun. La força de penetració de les bombes d'aviació variava segons el seu pes i el material on impactaven. Sobre terra podien fer un forat que anava dels 4 metres i mig als 20 metres de profunditat. Com més pesava la bomba, més gran era el cràter que deixaven al terra. Sobre ciment armat, les bombes tenien una capacitat de penetració molt més petita.
Una de 50 quilos perforava 60 centímetres sobre una superfície protegida amb aquest ciment. La profunditat augmentava segons el pes de les bombes. Les bombes que van caure a Vic pesaven entre 40 i 100 quilos. Per construir refugis, el material més adequat era el ciment armat, però es va utilitzar poc durant la Guerra Civil a causa de l'escassetat de ferro i ciment. El refugi 4 de Vic era sota terra, sense la protecció de ciment armat. La Junta de Defensa Passiva, a més dels refugis antiaeris, tenia moltes altres competències. Llavors, la documentació que s'ha conservat, doncs, més que dels refugis antiaeris, de Plànols a refugis antiaeris, és de les altres competències que tenia. Llavors, hi ha factures, algun acte de les sessions de la Junta, hi ha bans. Llavors, dintre aquests documents de la Junta de Defensa Passiva hi ha incorporat aquest plànol del refugi número 4. Aquest plànol s'ha incorporat a la capsa perquè va sortir fent de camisa amb un lligall. El refugi, tinc el record de jo jugar a la cuit, el refugi se l'hagués ficat mai des. Sempre que no ho sabies el meu pare, perquè aquelles escales eren una mica perilloses, perquè eren molt dretes i podies fumar el dalt a baix. Però quan no d'allòves i allà és quan t'amagar-te, no sabies quan t'amagar-te, agafaves, obries la porta i et ficaves a dintre. I jugàvem i ens hi ficàvem. Llavors ens ficàvem dos o tres i ens ficàvem fins al racó, ja no baixàvem pas d'allà. Ara, a vegades ens havíem ficat fins a dintre, hi havia poder uns 25-30 metres. Situat al barri de l'estació, entrem al refugi 4, a través d'una reconstrucció en 3D. Entrem per la porta més propera al sucre, en uns terrenys darrere de dues cases. L'escala és dreta, baixa formant dos angles rectes, per evitar els efectes de l'ona expansiva de les bombes. A l'interior trobem un primer túnel, de poc més de 20 metres, estret i no gaire alt. La capacitat màxima del refugi és d'unes 200 persones. Al fons del túnel, a l'esquerra, s'accedeix al pou de ventilació. Per aquí entra l'aire per poder respirar. A la dreta trobem un segon túnel, una mica més curt que l'anterior. Sortim del túnel per una escala similar a la que hem entrat, que dona a la porta més propera a les vies del tren. Com que vivíem al barri de l'estació mateix, sobre Camp Pamplona, la mateixa cera al capdavall hi havia el refugi. Al capdavall d'aquest barri de l'estació. Hi havia el refugi. I quan els avions començaven a venir, que venien per allà, feien... I dèiem, ja podem córrer, la meva mare. Nena, nena, corre, agafa l'agulla. Una agulla d'estendre cada una a la boca, ves, cap al refugi, fins que havien passat els avions. Quan havien passat els avions, ja ens avisaven i tornàvem a sortir. El que havia rebut, i el que es havia salvat. Els del refugi ens van salvar. Els herois procediments feixistes. Quin objectiu ataquem, Gunter? No ho sé, Klaus. Ja ho llegirem demà als diaris. Posàvem entre mig del portal, perquè el portal era un espai molt ample, feia més d'un metre d'amples, i de veritat es ficàvem allà sota amb un pal a la boca i estàvem allà. I per això era la meva mare refugi. No, perquè era tot aquell canall, eren colles de canall, tots eren petits. Jo era la segona, de les grans. Clar, vés de córrer amb aquella canalla per cap al refugi, no vam anar mai. Perquè com que a casa meva es van espantar tant que la meva mare i el meu pare van dir, saps què? Si ens maten, que la canalla sigui fora. Un meu fill el van portar a Sant Hipòlit a casa d'uns tiets, que ja no tenia por de bombardeig. Un altre que es va anar cap a Roda. Un altre que... van tots escampats. Tots eren a dintre casa, menys jo. Jo havia anat a la barberia i abans d'arribar a la barberia van tocar les sirenes i amb un meu company ja ens en tornàvem cap a casa. I quan passàvem a 70 o 80 metres, o 90, d'allà on va caure la bomba,
va caure la bomba i allà teníem el refugi de Santa Clara i ens vam ficar allà dins, però ja havia passat, vol dir que... I ja llavors cap a casa i el nen ho entens, esclar, tots eren allà, menys jo, que no va passar res a ningú. Però davant de casa hi havia una dona morta amb una criatura de braços. I la vaig veure, ja ho crec, quan vaig arribar cap a casa, era ben bé entremig de la casa de casa i del costat, allà a terra, i ja li havien posat una persiana a sobre, algú ja, allò per tapar-la i això. El que sabem del meu besavi, el que sabíem inicialment, és a partir del que ens ha explicat la meva mare, la Montse Castells. Ell ens explicava que la seva àvia li havia comentat que el seu marit havia mort durant els bombardejos d'aquí de Vic, que havia quedat ferit i que l'havien portat a Barcelona. Es va morir allà a Barcelona i que no sabien on ni on l'havien enterrat ni sabien absolutament res. Per tant, és una persona que va quedar desapareguda i és una cosa com una ferida que creiem que no s'havia acabat de tancar. Perquè davant d'això doncs, és important resoldre aquest tipus de coses, no? Que ni la meva àvia, ni la meva besàvia, ni la meva mare sapiguessin on fos el seu parent, doncs és una cosa forta. La veritat és que per nosaltres va ser una cosa molt emocionant poder retrobar, o sigui, poder arribar a la conclusió de què havia passat amb aquesta persona desapareguda. Jo no l'he conegut ja mai, ni la meva mare tampoc, però l'emoció que vam tenir nosaltres dues i la meva germana també, jo crec que no es pot explicar. Perquè realment és això, és una persona que tu saps que és de la teva família i que ha quedat desapareguda. I això és molt fort. Això és molt fort. I el fet de que aquestes persones, de que la meva àvia i la meva besàvia morissin sense saber on era, penso que també el fet d'haver-los retrobat ara és com un reconeixement cap a elles. I bé, ara estem pendents a veure si podem anar un dia a Montjuïc, al cementiri de Montjuïc, perquè ja em sembla que seria com el símbol que permetria tancar tot això, tot aquest procés. I tot plegat sentim, patim, patam, bueno, van ser un avió que venia, patim, patam, però no van tocar ni l'esquena, no, res.